El Centre Cívic Joan Amades de Manresa va acollir aquest dissabte a la tarda al Fòrum Jove de la ciutat. Les propostes sorgides pels joves participants han d'acabar en el nou Pla de Joventut 2018-2021. Prèvia a la celebració d'aquest fòrum, es va fer una diagnosi sobre les necessitats que té aquest col·lectiu. Dividits per grups, els joves i dirigits per alumnes d'animació sociocultural que, juntament amb tècnics de joventut i participació, van anar discutint les diverses temàtiques que els afecten. L'objectiu del fòrum? Fer propostes que s'inclouran en el pla i que l'Ajuntament de Manresa mirarà de portar-les a la pràctica sempre que siguin possibles. És el primer fòrum jove que fem i obeeix el fet que estem preparant el Pla Local de Joventut, que se'ns havia acabat el que teníem vigent l'any 2016, i aquest 2017 estem elaborant el nou. Llavors hem fet tota una diagnosi, trobant-nos doncs, amb els i les joves i els diferents agents que treballen amb joves per poder, sobretot l'hem volgut fer molt participat, per poder saber realment què necessitem i cap on anem, on estem i cap on anem. I res, doncs ara tenim aquesta diagnosi que vam presentar en roda de premsa ara fa molt poquet, de fa 10 dies, i avui fem aquest fòrum on n'han de sortir amb la presència d'aquests joves, aquestes entitats. Avui el que busquem és que surtin amb quatre eixos que s'han vist que són especialment preocupants, com són la formació, l'ocupació, l'associacionisme i els espais per joves. Els temes dels quals es van tractar en aquesta trobada d'aquest dissabte a Manresa van ser la formació, l'ocupació, l'associacionisme i espais juvenils. Es van fer 2.157 enquestes als instituts, es van fer reunions amb joves de Laboràlia, amb joves de La Campana, amb els joves d'animació sociocultural, que també ens han ajudat avui a dinamitzar i a facilitar una mica tot el que ha estat aquest primer fòrum jove. Ens hem trobat tècnics de la casa, de totes les regidories, perquè aviam, joventut és un tema transversal, que tant té programes des de cultura, com des de dona, com des de la pròpia joventut, per tant. Entre les propostes demanades pels joves destaca que el casal de joves de La Campana, de la plaça d'Icària de Manresa, es converteixi en un espai de creació jove. En formació, els joves reclamen més acompanyament en el procés de transició de l'escola al món laboral i una orientació més personalitzada. En ocupació es queixen que l'oferta per a joves és molt limitada, que hi ha dificultats per compaginar la feina i els estudis. I pel que fa a l'associacionisme, els joves critiquen la poca coordinació entre les entitats. Finalment, consideren que no hi ha prou espais juvenils i que tampoc estan adequats, i reclamen que siguin en zones cèntriques.